llibres en el marc d'un projecte editorial que va fer en el seu curs i que l'any passat ja va fer una trentena de llibres, aproximadament una vintena, molt vinculats, molt involucrats en la promoció del patrimoni en sentit genèric del territori. Bé, i aprofitem per això, per presentar-vos globalment 3 llibres, un del qual ja tenim notícia perquè es va presentar i de fet ja és al mercat i es pot trobar als llocs habituals de venda, que és Els dolços i salats dels forns de Vinaròs, i 2 llibres que encara no s'han presentat però que tenen una presentació que serà imminent. Un del calendari festiu a Rossell, Tradició i Modernitat, que es farà demà divendres en el marc de la Setmana Cultural a Rossell, per descomptat, a la població, i l'altre, el Ballestar, Història i Territori, que també en el marc de la Festa Major es presentarà dilluns, dia 9, a la població i a tothom que hi vulgui assistir. Estem parlant de 3 llibres que són, jo diria que representen aportacions a les 3 col·leccions emblemàtiques dedicades al territori d'Onada de Lliços. Un és el Ballestar, és la col·lecció Cruïlla de llibres dedicats a les poblacions i que va fent el seu camí, és una col·lecció que va fent el seu camí, és el número 9 i han passat llibres com Rossell, Amposta, La Sénia, Ulldecona, Vinaròs, Alcalà de Xivert, etc. És una col·lecció que a més s'hi està treballant en grups de treballs de manera sostinguda, a mesura que s'aniran enllestint els treballs els anirem publicant. Per tant, és un llibre que farà molt de goig, segur que agradarà moltíssim, després en parlaré una miqueta més en detall. L'altre llibre que inaugura una col·lecció, que és el calendari festiu a Rossell, Tradició i Modernitat, inaugura una col·lecció que la titularem Festum. Festum és una col·lecció que intentarà acollir el patrimoni festiu que tenim al territori, un patrimoni festiu molt important, ja sigui en formats de cicles festius anuals, una revisió de totes les celebracions que es fan durant l'any en una població, o si la celebració té una envergadura, refereixo per exemple als carnavals a Vinaròs o les falles a Benicarló, les santantonades que tenim pel territori, etc. Si tenen les celebracions prou envergadura, se les dedicarà un fèstum específic. És una primera mostra del que voldríem que fossin aquests llibres. També jo mateix en parlaré després amb una miqueta més de detall. Ens trobem que són receptes molt conegudes, són reculls que es fan, porten bastant de temps de treball. Comencem per sentar-nos a parlar, comencem per després de sentar-nos i parlar, anar a dedicar unes quantes hores més, després d'aquestes hores dedicar anem apuntant i sobre això treballem, fem un guió sobre quines són les més peculiars, les que més se recorden, les que més se feien, quines festes tenien cada elaboració, cada pasta, cada plat dolç, cada plat salat, i bàsicament la intencionalitat és molt clara. Exportar, com comentava Miquel Àngel, però també recordar a la gent jove què es feia, què se pot seguir fent i d'on venim. I l'altra part de recordar ve a dir que moltes receptes de les que aquí es fan no es preparen o no es deixen escrites en una llibreta o en algun full solt, per aquí, per algun quadernet, i es van a buscar tal dia, a vegades no estan ni els ingredients ni estan la quantitat fixa. Igual trobem una llibreta amb una sèrie d'ingredients i elaboracions, però no trobem el títol, no sabem què anem a fer. I d'això el que volíem era ficar-lo al dia. Ficar-nos al dia, fer un inventari, òbviament no caben totes, quan has de fer una tria, això significa que algú s'ha de quedar fora sempre. Ens sap molt de mal no poder fer uns llibres molt més extensos perquè sempre tenim la sensació que ens deixem alguna cosa important fora, però intentem fer esta tria el millor possible. En la cuina de Rossell, el llibre de Vicent i Cinta va començar, com sabeu, una portada brutal en el plat d'olla. Òbviament, aquest plat d'olla es fa tant a Rossell com a Benicarló, com a Vinaròs, però té la seva part, la seva característica, i el que volem és recordar això, deixar escrit i mantenir que a cada població té una manera de fer les coses molt pareguda
però una mica diferenciat entre unes i altres, i sobretot serveix per a que una vegada la gent compra, i com molt bé digues, tinc constància que és un llibre que és més de regal, és molt de regal, no? La gent que ve a veure gent de fora i ara estan preparant els focs, estan a fora com a Macita, que entro, se m'ha agafat un, i sé que han tornat a buscar per als veïns de l'escala o per a regalar algun nebot, algun familiar, perquè ompli d'orgull porta això. L'Antari Festiu a Rossell és un llibre molt lluït, certament en un format gran, en tapa dura, un llibre que intenta equilibrar la part textual i la part fotogràfica. És un llibre que pretén oferir una mirada cronològica entre el que era la festa abans, agafant, diguem-ho així, el límit de la memòria de les persones més grans que la recorden i la narren als diferents relators. I veure quin ha estat el procés d'adequació, d'adaptació que ha tingut aquestes festes. Aquí hi ha 12 mirades particulars a 12 festivitats a Rossell. Comença el cicle Nadal, Reis, Sant Antoni, Carnestoltes, la Fira de Sant Josep, etc. L'Assumpció de Bel, ja ho diré, Sant Joan, entrem a les festes d'agost, Sant Roc a les Cases, la festa de la Balma i els Sants, la Castanyada. Això tanca el cicle festiu de Rossell. 12 persones s'han encarregat no de fer una investigació més pròpia del científic social, més antropològica, més etnogràfica, sinó més bé unes aportacions entre literàries i també informatives. Un difícil equilibri, però que jo crec que el llibre l'ha aconseguit. I després hi ha una valoració general del nostre cicle festiu, global, que posa damunt de la taula, jo diria que moltíssimes dades molt interessants que ens fan veure realment com els temps actuals han impulsat una adaptació que el poble l'ha feta i que, en tant que l'ha feta, pot avui en dia mostrar, pot lluir un cicle festiu d'autèntica excel·lència, sense festivitats d'una gran potència per elles mateixes. S'ha aconseguit que el cicle festiu anual a Rossell, en el seu conjunt, tinga una gran potencialitat. És un llibre que m'interessa destacar especialment, no perquè jo em fes de coordinador i d'alguna manera tinga un protagonisme especial en el disseny, seguiment i execució final. És sobretot perquè el tret de sortida és l'aixopluc, per dir-ho d'alguna manera, d'un conjunt de possibilitats d'establiment, fixació i promoció de festes del territori, un territori, jo diria, que està especialment dotat per a les celebracions d'aquestes característiques. Presenta un mosaic de commemoracions que, en un format d'aquestes característiques, segur, estic convençut que pot acabar generant una biblioteca específica molt ben trellada. I acabarem amb el llibre del Ballestar. Acabarem amb el llibre del Ballestar. No han pogut baixar els promotors, en definitiva, els coordinadors. És un llibre, com he dit abans, que va fent gran, és el número 9, la col·lecció Cruïlla, de pobles del nord valencià i del sud català, d'aquestes comarques de la diòcesi de Tortosa, en definitiva, que és el nucli territorial sobre el qual pren suport el projecte d'Onada d'Edicions. Aquí estem parlant d'una aposta important, que a mi m'agradaria destacar, feta des d'un municipi que ja no té ni tan sols entitat administrativa. Estem parlant, en definitiva, d'un municipi, d'una col·lectivitat, d'una trajectòria històrica importantíssima al segle XIII, com bona part de les nostres... El freno que tenien detrás que apretava i la zapata frenava i... Una cuca. Quan vosaltres considereu No, perquè és interessant. nosaltres ja us anirem informant i vosaltres valoreu llavors si... Nosaltres premiem la fidelitat. Después... Però ja ho veureu,